una de les opcions de pressupostos participatius per aquest any. En aquest cas és una webcam pública. L'idea de posar una webcam pública que estava pensada per anar a la zona de la plaça Gran va venir de... a Manresa té una web que enfoca la plaça de Major, doncs per què no aquí a Sant Pere també? Llavors seria vàlida per poder veure què passa a la plaça Gran des de qualsevol lloc del món i quan vulguis. Llavors penso que és una cosa que no val massa diners i que pot ser interessant per veure què passa, si plou, si no plou, si fan un concert, etc. Inicialment jo havia... tampoc no he pensat l'aplicació exacta i això s'hauria de veure quines zones són l'Ajuntament, quines no, si les normatives permeten càmeres enfocant una plaça, etc. Això ho desconec, però seria qüestió de trobar una ubicació i col·locar també les places, la plaça de Vic, la plaça... Hi ha molts llocs on hi ha càmeres d'aquest estil. Aquí podeu veure un exemple de la webcam de Manresa, per exemple, que està integrada dins de la web de l'Ajuntament, que suposo que això tècnicament es pot fer i no crec que sigui massa difícil. Pel que fa al pressupost, des de 50 euros el que et pugui gastar de 300 o en funció de les característiques de la càmera i de la integració que se li vol donar a aquesta càmera. Espero que us hagi agradat aquesta opció, que voteu-la si us fa peça i endavant.